Confuci deia que qui trobi una feina que li apassiona doncs no treballa mai més a la seva vida. Jo crec que emprenedor, més que una professió determinada, doncs és una actitud de gent que agafa una idea, la converteix en una realitat i assumeix un risc. L'important no és ser el primer en fer quelcom, l'important és ser el primer que ho faci bé. Com deia el Johan, el difícil no és arribar, sinó és mantenir-se. Dedicar-te a el que t'agradi i que sigui sostenible, jo crec que això és, per mi, és la meva definició personal de l'èxit.